Un moment. Hola, sí. És el ball. No, que abans tenia tot a tope. Era el màster de la diputina. Sí, somos Forever Young, ja es nota. Pues anem a fer el tema arxiconegut de Flying Me to the Moon. Home, Llavors tenim el Jaume, a veure si no m'equivoco. Jaume? No. El Joaquim, a la guitarra, la Cristina al baix, el David fent de bateria, que és el Prophet, i res, amb què podem, com sempre. Jo soc la Gemma, sí. Què tal? Estem a la recerca de baterista. Interessats, dirigiu-vos a recepció. 1, 2, 3.
Gràcies. I ens veiem al juny, que és d'aquí res, vull dir que haurem d'estudiar tots molt ràpid, com he dit abans, vull dir, moltes hores molt concentrades. Sembla molt bé, jo la guitarra no se sentia. Tu creus? Tu creus que es pot